dia assenyalat per Rafael Nadal. El manacorí inicia l'aventura de guanyar el seu títol número 10 a París. El d'enguany és el Roland Garros més complicat de la seva carrera. Deixar enrere els dubtes d'aquesta primera meitat de temporada serà imprescindible si Nadal vol tornar a aixecar la Copa dels Mosqueters. Per 11 anys consecutiu, Nadal parteix cap a París. La història es repeteix cada mes de maig. T'espera el torneig més important del seu calendari, en què s'ha proclamat 9 vegades vencedor. Però aquest pic el panorama canvia. El manacorí arriba a Roland Garros de 8, sense cap títol en la gira de terra i amb incertesa rondant pel seu cap. Una final amb 4 tornejos no són els resultats que s'esperava. És evident també que he perdut una sèrie de partits que podria haver guanyat perfectament o que hauria d'haver guanyat, que no els he guanyat, i això te canvia un poc la imatge d'aquesta temporada en si. I li crea cada vegada més pressió. Així i tot, Nadal es queda amb les sensacions dels dos darrers tornejos, a Madrid i la setmana passada a Roma. Progressa, lentament, però progressa. Les sensacions han estat millor, me sent millor dins una pista, me sent de cada vegada més segur en el que estic fent, amb menys inseguretats, de cada vegada juc menys moments a un nivell baix, és a dir, el que jo dic, diguem des de fa temps, és no combinar moments bons amb moments molt dolents, sinó combinar moments bons amb moments mitjans, i de cada vegada això s'està aconseguint més. Ara s'haurà d'exigir més. Arriba el seu torneig, en què ha viscut una única derrota en 10 anys. Bé, Roland Garros, és un torneig molt important per jo, evidentment, potser és el torneig més important de l'any per jo. Bueno, arribar en una situació un poc diferent de la que hem arribat altres temporades. No canvia l'objectiu final i tampoc canvia el món ni si guanyem ni si perdem. L'objectiu final és guanyar, però el camí se complica més que mai, ja que s'hi presenta com a número 7 del món. Ja està a quartos de final, tengo las opciones de tener el sorteo igual que cualquiera de los que están en los cuatro primeros, ¿no? En los cuatro primeros del ranking. A partir de ahí, toque que toque, pues va a ser difícil si consigo estar allí, pero a día de hoy no pienso en unos cuartos de final, pienso en la primera ronda. Los favoritos son palabras. Aquí es el que gana, el que cuenta, ¿no? No sé en qué posición estoy. Evidentemente, habiendo ganado las veces que he ganado allí, pues no estoy en una lista muy atrasada. Nadal accepta repte, aixecar la 10ª Copa dels Mosqueters i oblidar tots els dubtes d'enguany.